El matí que el petit príncep va partir, va endreçar el seu planeta, va escurar els volcans, arrencar els últims baboabs que acabaven de néixer. Realment, en aquell planeta tan petit, era perillós que es fessin grans, ja que podien fer-ho rebentar amb les seves arrels. I quan va regalar la flor per darrera vegada, es va adonar que tenia ganes de plorar. He estat una bleda, perdona, mira de ser feliç. I després afegir. No, has decidit anar-te'n, doncs va, vés-te'n. No volia que ell la veigués plorar, era massa orgullosa. Crec que per evadir-se va aprofitar una migració d'ocells salvatges. El petit príncep es trobava a la regió dels asteroides. Els va visitar un per un, cercant ocupació i instrucció. El primer era habitat per un rei que volia que la seva autoritat fos respectada. No tolerava la desobediència de cap de les maneres, però com era molt bo, donava ordres raonables. La gent gran és ben estranya, pensava el petit príncep durant el viatge. El segon planeta estava habitat per un vanitós. El petit príncep se n'ha anat tot pensant. El petit príncep se n'ha anat tot pensant. La gent gran és ben extraordinària. El planeta següent estava habitat per un embriac. Aquesta visita va ser molt curta, però el petit príncep se'n sortí trist en descobrir que l'embriac bevia per oblidar la vergonya de beure.
Que el quart planeta era el de l'home de negocis, que no va voler donar gaire conversa al petit príncep, tot alegant que era un home seriós i no es divertia en xerrameques. Ben extraordinària, es deia durant el viatge. El cinquè planeta era molt curiós, era el més petit de tots. Només hi cabien un fanal i un fanaler. El petit príncep...